Tret de sortida de la gincama dels 5.000. 5 equips competint amb el mateix objectiu, guanyar els 5.000 euros. Els participants es dirigeixen a les proves. A ver, en camp, vamos, corre. Parròquia de Massana, localització Farga Rossell. Beach, empat. Parròquia de Canillo, localització el Tarter, prova de kart. I així va anar la gincama. En el particular i reconegut circuit urbà d'Andorra, el càrting Marc Gené del Tarter, van posar a prova l'habilitat de conducció dels nostres pilots. Agilitat, concentració, molta adrenalina, ànims des del pit line per aconseguir les voltes més ràpides. Tot i que és un esport bastant generalitzat, va ser una prova que no van entendre bé tots els participants. Al golf no cal córrer. Vam tenir algun problema de disciplina. Podem fer sense pal? No, s'ha de fer amb el pal. I vam haver de lluitar contra els hàndicaps dels participants. Ho veieu o no? Soc daltònic. Què és el que hem d'intentar? Tirar recte, que s'enlaire la bola. Finalment, i després de moltes explicacions, els concursants van entendre que la bola havia d'entrar pel forat. A Naturlàndia, els concursants seguien posant a prova les seves habilitats. Els nervis anaven en augment. El que falla, coller. Amenaces, estrès, inquietud a l'ordre del dia i concentració. Molt bé. Arribem en camp, amb una prova de compenetració que consistia en... És una cursa, és algo bastant senzill, però hauré d'estar lligats. Tío, te abro! I este? Y me rompo la ingle, tío. ¿Qué te vas a romper la ingle? 1, 2, 3, ja! Tot i el patiment per la seva integritat física, cada equip es va adaptar perfectament seguint la seva pròpia tàctica. La del cangur, Ja! la del cranc, la gambada, la del sergent o la de l'ànec. I tot per creuar la línia de meta en el menor temps possible. Ganivets afilats i estris a punt per fer una prova decisiva. Illa Carlemany es va convertir en una cuina al més pur estil Masterchef. Dale, deixa el cul. Els dos fora. Fora, fora. Però què és això? Les olives anaven aquí? Després de tot tipus de recomanacions i gustos entre els mateixos membres de l'equip, tots d'acord. Salmón de aguacate.